A continuació, a les golfes... Si us sembla una broma en directe. Vale. Sí. Vale? Telefònica. Doncs truqueu a algun d'aquests senyors... Ella és molt dolça. ...intentant embaucar-lo una mica. No? Però què li diràs? Que estàs calenta i que vols... Ui! Imagina que sigui amb la seva dona. Ah, que té dona! No! Clar, igual està a casa seva i té la seva dona, tu. Taula Golfa, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Molt bona nit, benvinguts i benvingudes una setmana més a Les Golfes, el programa més gamberros, bojarrat i reverent de les nits de Ràdio Ciutat de Tarragona, on una setmana més doncs, muntem una taula golfa ben divertida. Avui ens visiten, ja ho hem dit la setmana passada, les iaies golfes, Virgínia i Lourdes. Molt bones, benvingudes. Hola, bona tarda. Com esteu? Perfecte. Teníeu ganes de vindre, eh? Sí, oi tant, ara portem un munt de temps, eh? Jo almenys jo, per baixa. Home, havíeu de vindre ja fa algunes setmanes, però estàveu de viatge, me van dir, o depèn Pendoneo. Jo sí, jo he estat de Pendoneo, m'he anat a Oporto. Ah, sí? Sí, jo no sé què té aquella ciutat que m'agrada molt. I mira, allà tinc un amic, li vaig dir que hi anàvem, i diu, doncs ens vindrem a esperar, i res. Hem anat per allà de Pendoneo, però... Doncs ara ens ho expliques, perquè també ens acompanya, com la setmana passada, Sheila Micó, molt bones, benvinguda. Hola, hola, tenim moltes coses en comú, perquè jo també he estat de viatge. I el Rafa Núñez, que també ha estat de viatge. Hola a tothom, bona tarda. Carai. Jo també, viajeros callejeros. Bueno, jo me'n vaig aviat a París, d'aquí uns dies me'n vaig a París. Que maco, m'encanta París. Vam tindre la Francis Calo, que ens va parlar del seu llibre Sexo a los 70. No sé si ho vau veure. Sí. Sí? Què us va semblar? Interessant? Jo sí. Ho trobo molt interessant. Algunes coses ja m'agradaria posar-les en pràctica, però bueno, sí? El problema és tenir aquí. I com ha anat el viatge? Perfecte. Heu follat molt o no? Follar a l'Adri. No, ja ens hauria agradat ja, però no. Per què? No ha sorgit. No. Vas anar amb grup, amb més... No, vaig anar amb una amiga. Mm. Sí, amb una amiga. L'únic que li va passar, que quan no vam follar, però va pixar, va ser de bé. Què li va passar? Pues mira, que arribem a l'hotel, hi havia unes escales, jo, ai, que m'estic pixant, que m'estic pixant. I diu, vaig a veure si allà hi ha un lavabo. I reballi allà i diu, que teniu lavabo? Diu, no, aquí baix no en tenim. I jo dic, ostres... I diu, ai, ve que l'ascensor i pataplam es pixa. Sí, pobra. Sí. I jo dic, ara què faig? No em preocupis. I vaig allà amb aquelles noies que hi havia i dic, oye, me traes un mocho i un cubo? Diu que l'ha caigut una botella. La botella havia caigut. I la botella, saps què? Aquella noia mira a terra, que la botella no era de color blanc, era de color... Dic, és que era una botella de Fanta. Era sospitosa. I va vindre i ens vam fer un fort de riure perquè, clar... Però ja som iaies, nena. I encara us vau pixar més. encara van rematar. Clar, és que si vas de viatge, a vegades, si te sorgeix tema, clar, si vas acompanyat o si hi ha gent propera, es poden donar situacions com aquesta. Ai. És una de les perles de la darrera edició de la Isla de les Tentaciones. Sí. No, que encara continua. Aquí s'accepta tot. Però això és l'àudio de... Me voy a quedar ciega. Sí o no? Que no ho veies, tu. No, que he estat fora, no he vist res. Clar, no et vas adonar. Us ha passat alguna vegada de que us hagi avançat un apretón i us hagin escoltat? Sou molt escandaloses? No era, ara ja no tant, perquè tampoc la pràctica s'ha perdut, vull dir que... Jo no me'n recordo. Mira, jo perquè et vulgui explicar una anècdota. A mi fa pocs dies les meves filles m'han regalat un Spotify. Un Spotify. Un Spotify. Bueno, total, el trastoquet... Clar, tia, bueno, la meva mare encara està bé, posau, en dansa. A mi no em funciona. Les teves filles t'han regalat això? Sí, me l'han regalat. Però com que no et funciona? Que no sé ben bé com... No. A mi no em dona... O sigui, no em dona plaer, per així dir-ho. A veure, si no... T'ho han explicat bé? Sí, m'ho han explicat prou bé, sí. Però bueno, llavors arriba un moment que dius, bueno, jo prefereixo una persona, no això. Algú... Clar, alguna cosa. La Francis Calo va dir que si no, que si feia vergonya de comprar un aparell d'aquests amb un cepillo eléctrico. No, tampoco. De dientes. No, ni cepillo eléctrico. Tampoc. ¿Cómo es que con un cepillo eléctrico?
molt potent, no, el cepillo, perquè... No, que pute, lo que tiene que ser no, que... suavito, no, si no te dejas de... Suposo que, per l'altra banda, no, pel mango. No, però és molt petit, allò, no? Ai, madre mía. A la Virginia em va dir un dia, parlant amb confiança, que si no la trastegen, que ella... Clar, de fet va anar a fer una de les bromes que van veure pel carrer, no? Sí, amb el Francesc, que no s'entrava... Expliqueu-nos una mica això, van veure aquella broma, us vau sentar al costat d'un senyor una mica de la vostra quinta, jo crec, no? I resulta que parlàveu del Satisfyer, però ell no s'estava entrant. Era francès, l'home no s'entrava. Com recordeu aquell moment, a veure? Doncs mira, ens vam petar de riure, perquè, bueno, ella i jo estàvem parlant, i aquell home ens mirava i ella li pregunta: vostè també ho fa servir, el Satisfyer? I el tio... I ell diu: no, compra el pa. Jo dic, compra el pa i es pixava la farina, tu. No, és veritat que, bueno, aquestes històries són maques d'explicar-les, però no sé com dir-ho. Costa veure-ho perquè a mi m'agrada, però em sento al moment que dius: tens una edat, ja s'ha perdut tot, ja no hi ha res a fer. Ja. Bueno, no. Ja s'ha perdut tot. A mi, que encara que sigui, tinc una edat, és igual, no sé, a mi m'agrada riure, m'agrada... Ah, no, això sí, però bueno, el tema de sexe ja s'ha perdut. Vull dir, home, perquè no he trobat a ningú que em trastegi com tu dius. No, clar, jo tampoc, si no, mira, si l'hagués trobat ja no estaria dient això. Clar, jo si en trobés un que em trastegés... L'altre dia veiem un fragment també de la conversa que va tindre amb vosaltres, Odissea, no? Sí. I una de les vostres companyes deia que és que no trobava joves, perquè els de la vostra edat no se li levanta, deia. És veritat, és de veritat, eh? És que, a veure, les misèries... Per aguantar misèries em aguanto les meves, ja en tinc prou. A veure, veus allà una persona que s'esforça... Però... Que li penja, no? Com que li penja, com deia ella. Adéu, muy buenas. És que arriba un moment que has de pensar que s'ha acabat, ja està. Es pot disfrutar d'una altra manera. Però si us trobeu en una situació així, què feu? Perquè també, pobre, el senyor, no? No em vaig posar a plorar. És que fa molta pena. Fa molta pena veure't així. Però poseu-vos a la seva pell, no? El senyor també es pot frustrar, no? Diu: ai, què et passa? I em tocava així, jo dic: no. I dic: no, no passa res. Oh, jo plorant, però de veritat, eh? I diu: perdona, què et passa? Dic: que me'n recordo del meu exmarit. Que horror. Sí. A veure, és patètic. És patètic. I amb joves què tal? Perquè també hi ha joves que li agraden més madures. No, allà no m'hi he trobat mai. No? No. No, però a més tampoc no... Si n'hi han, a vegades és com per un interès, que a vegades intenten buscar una altra cosa que no és sexe, saps? Mm-hmm. Clar. I llavors, com que tontes no som... Pasta. Doncs ja volen pasta. Tio, no, mapo, no. Hosti. No va, sí, això sí. A mi no m'agradaria anar amb un noi més jove que jo, no sé. Quan una persona jove t'al·lega molt, no, aquestes edats... Algú passa, no? Algú passa. Llavors... A veure, jo ja sé que hi ha iaies que es deuen, bueno, o sea, lo que sea, nos vamos, se tiren a la piscina. Ja. Però jo no és el meu cas, jo no, amb això no. És que jo, ho estem així parlant i ho estic pensant, saps? Jo crec que tampoc m'agradaria anar amb algú més jove que jo, saps? Saps què passa? Que et veus ja el cos que no sé, doncs que no coordina gaire les mans amb els peus. Clar, si ets una persona com, no sé, sí. Que tens el cap a puesto, vaja. Sí, exacte, si tens el cap a puesto, dius, què faig, no? O sigui, quina... O sigui, tu aniries amb algú més gran, vosaltres amb algú més jove. Tu, Rafa? A veure, ni massa gran ni massa jove. Home, però el Rafa és molt jovenet. També, clar, el Rafa és molt jovenet. Jo tinc 28 anys. On vas a parar, fill meu? Clar, però tampoc busco una noia de 20 anys. No sé. Vols una persona... Una de 40. No sé. Una persona madura. Sí. Quins són els límits d'edats? La gent a vegades fica límits de tal, no sé quant. Jo fico límits, eh? Home, jo crec que el meu límit seria més de 35, ja crec que no. Home, jo vaig tenir... Crec que no. Jo els hi vaig donar un disgust a uns pares, quan era molt joveneta, pobrets, perquè vaig aparèixer amb un nòvio 2 anys, molt més gran que jo, eh? 2 anys? No. Ah, que va estar 2 anys. Vaig estar 2 anys, molt més gran que jo. Molt més gran que tu, què vol dir? Molt més gran. I ma mare, pobra... Més de 10? Sí, ma mare, pobra, o sigui, quan el va conèixer ho entenia perquè era un home molt guapo realment, l'Alfredo, però ostres, se'n va portar un ensurt, pobra dona. A més, és que jo vaig fotre el camp, jo el vaig conèixer i vaig marxar a viure a Argentina, o sigui... Onda. Això ho podríem parlar un dia tot el dia sencer. Déu-n'hi-do. Anem a repescar una de les bromes que vau fer, us sembla? Una de les que encara no havíem vist. Anem a veure-la. Disculpeu, que em podríeu ajudar a fer un missatge de vídeo pel meu gendre? És un moment només,
¿vale? Per fer què? Com, sí. Perdó? Tinc de fer un, una, de vídeo, de videotrucada. Ah, una videotrucada? Un vídeo, vídeo, sí. Ah, vale, un vídeo per enviar-li el vídeo, sí. Sol, vale. Poses aquí a la càmera. Sí. Aquí, llavors, a vídeo. Aquí a vídeo. Vale. I si ara, si... Sí. Cliques. Pues mira, cliques, es grava i sí, quan... Sí, sí. Vale. Pues mira, aguanta'm un moment, sisplau. Sí. Mira, et truco per dir-te que ets un capullo, vale? I que no vull que, no vull que continuïs amb la meva... Perquè no les... No, vamos, és que la deixes feta una braga, tu, i no hi ha dret. Que se'n buscarà una altra, que no, que t'he dit que no, que s'ha acabat. Año nuevo, vida nueva. I s'ha acabat. Que ets un capullo. S'ha acabat. Digues sí. Perdona, que és una broma. Ja m'ho he imaginat. Ja, sí, sí. Semblava... Ah, em va encantar perquè jo només buscava gent jove. Sí. La gent jove és tan maca, la gent gran és que a vegades té com algú que no és feliç o el que... Sobretot aquí a Tarragona. A tot arreu, eh? Sí? A tot arreu. Jo he viscut a Barcelona i també a tot arreu. Ai, però la gent jove és que és tan tendra, tan maca, vull dir... No sé, fins i tot, mira, ahir em vaig trobar, que estava veient en un programa de televisió, i al anar al lavabo hi havia un noi allà, em diu, ai, com em va fer anar? Diu, ai, aquestes noies tan maques que passin. Dic, tu no m'has vist la cara, noi? Sí. Diu, doncs per mi és la mar de maca, senyora. Molt bé. I quedes així que dius, són encantadors, la gent jove sí, és encantadora. Sí, la gent gran també n'hi ha, jo no em menysprei, però... Costa, costa. Jo la broma que me'n recordo també és que a un senyor li vaig dir, senyor, que porta la bragueta oberta. Sí, aquesta va ser bona. I com vulguem dir, estàs xalada, no? I amb un altre també, ah, aquella porta la bragueta oberta. I un dia tornarem a sortir a fer més bromes, heu de pensar coses noves. El que passa que ens les hem de pensar. Sí. Un dia sortirem a tocar timbres. Ah, mira, aquesta és bona. Aquesta és bona. Tocar timbres i després nosaltres anem xerrant com aquell que no passa res. No? Sí. Doncs jo us ficaria una gabardina com si no portéssiu res sota. Ah, també. Jo no m'importaria a mi. Eh? Jo passo de tot. Anem a fer, si us sembla, una broma en directe. Vale. Sí. Vale? Telefònica. Teniu el telèfon a mà? Em truques tu? Vinga. Tu. Jo us proposo, ja que sempre parlem... Però jo no el conec, aquest home. I jo tampoc. No, sí, jo no us he dit a qui heu de trucar. Ah. Jo he pensat, vosaltres que dieu que lligueu tant, no? Algun d'aquests senyors del casal... La que més lliga és ella. Sí, home. Ella és la que més lliga. I tu també. Jo, sí. Jo només com sóc que els espanto. Doncs truqueu a algun d'aquests senyors... Ella és molt dolça. ...intentant embaucar-lo una mica, no? A veure fins on arriba. Però no el tenim, el telèfon. No? I com voleu lligar amb ells? Bueno, tu tens el telèfon. No, però en Joan no vull fer una broma que es... Ui, no, que aquell té molt mala hòstia. De mala llet. Que té molt mala hòstia. Però a més, s'ho creuria. No, bueno, sabut sí que hauria pogut portar amb algú, sí. No, perquè a més, quan el trobo i em fa un petó, cada vegada s'acosta més a la boca. Però ella lliga molt, eh? Sí, home, però què dius? Sí, sí, ja entenem, no t'ho pensis. Ja veus tu. O que és dolça, parla molt... Bueno, sí. Dolça o fresca? No, dolça, no, parla molt dolça. I ja ho fa triqui-triqui o no? No, què va? Doncs truca-li, proposa-li de quedar i fer triqui-triqui. No, en Joan, no, i amb aquest no. No, no. Hosti, no, aquest no. Que mala llet. Doncs aquí podeu trucar, va. No, mala hòstia. Amb un que no ens coneixi. Perquè ara no tinc aquí. Això haver-ho sabut sí que hagués portat. Agafa l'agenda i busca, va, busca a veure qui pots trucar. A un senyor. Que em sentiran la veu. Clar. Em sentiran la veu. Clar. No em... Aquesta és la idea. Bueno, però li diem que és broma. Que lliguis, o sigui... Que però li diem que és broma? Volem ser testimonis d'aquest tipus de converses que feu. A veure com ho feu vosaltres, amb quin llenguatge escolta, utilitzeu. Després li diem que és broma. Clar, després li diem que és broma. Ostres, és que jo ara no sé, eh? Home, té que haver-hi algun Pepito, algun Juanito, i li dius, escolta, que estic aquí amb la meva filla, que m'ha enganxat el mòbil, ja ha vist que tinc les fotos... O sigui, que jo aquest que dic, si li dic, després se m'enfadarà. Perquè ja m'ha tirat els trastos, no sé quantes vegades, si li dic ara, li feia aquesta broma, i li dic que és broma... Clar, ficarà les dents llargues. Es cabrejarà. Després l'hauràs de compensar. És l'única persona que li podria fer. I si el compenses després? No, però escolta, i per què no truquen amb un dels seus amics i jo el truco i li dic, perdoni, soc la filla de... Ah, també. Saps? I li dic, soc la filla. Algú que us hagi enviat fotopolla. Clar, algú que us hagi enviat una fotopolla. No, ara fa molt de temps. Acabo de veure que ma mare té unes fotos aquí que no acabo d'entendre. No tenim cap. Em pots explicar? Però no tenim cap de fotos d'aquestes. Bueno, però encara que no teniu foto, jo m'ho he... Fardeu molt i després no teniu res, eh? No. Bueno, però això ja fa anys. És que ara ja... No, el que passa és que jo tenir, però m'agrada preparar-me les coses. Soc una persona que improvisant sé molt poc.
No sé improvisar gaire. Va, doncs truquem al padre Anton. Ah, això no havia pensat, jo el tinc aquí. Ah, doncs truca, jo faig que sóc la teva filla i li dic allò de les fotos. I el padre, el que va venir les fotos al padre Anton. El que va venir a beneir. Li dic, Antonio, sí. Tinc una hija que no se li ara la Jero s'estarà pixant fora. Jo li dic que sóc la teva filla i que he vist que hi ha... Que t'ha trobat, que ets pecadora, que ve Setmana Santa i que ets pecadora... Que si podem fer alguna cosa per solucionar aquest problema. Va, si no li dic jo, que tinc una hija que és un pendon. A veure si trobo... Va, digues, truca-li. Sap que tens una filla o no? No. Sap que tinc un fill. Però bueno, si jo... Ai, mira, i si truco... Va, truca-li. Aquella anava molt al darrere. Truca-li. Ai, hòstia, però és que després l'hauré... El de la 11 ven de cupones? Sí! Ui, no, venia a cupon! Venia a cupon! Com que no hi veia bé... Però aquest... I ahir a la nit, ahir vam anar a la tele, amb aquest home vam anar a la tele un grup de persones. I aquí, què li dic? Però què li diràs? Que estàs calenta i que vols... Ui! Digue-li, escolta, allò que m'havia dit de no sortir... Va, que se'ns fa tard! Allò que m'havia dit de no sortir, escolta, m'ho he repensat i que sí que... Ai. Vinga, va, truca. Sortim. Imagina que sigui amb la seva dona. Ah, que té dona! No! Clar, no, igual està a casa seva no, i té la seva dona, clar. Tu. Ja vemos el padre Antonio. Té quasi bé 10 anys menys que jo. Ja veràs el mossèn Antonio. Està trucant. Què li diem? Tu, mans lliures. Lourdes. Mans lliures. Oh, mossèn Antonio està confessant. Sí. Bueno, anem avançant, perquè nosaltres, abans ho heu dit, que heu estat viatjant, no? Sí. Vosaltres també heu estat viatjant, ja ens heu explicat com ha anat, la Sheila no es parlarà del seu viatge, però sí de coses que s'ha trobat en el viatge. Anem a veure aquest vídeo i ens vas explicant. Bueno, doncs... com... Però que no me deja... O sea, ¿y qué pasa con estos bichos cuando se hacen mayores? Vull que ho sentiu. ¿Y dónde están? ¿Lo has escuchado del mal del puerco? ¿Eh? ¿Lo has escuchado del mal del puerco? Puerco, tú. ¿Cuál es el mal del puerco? Cuando comes te da sueño. Bueno, pero digo, ¿y cuando se hacen mayores estos bichos qué? Se hacen grandes y siguen durmiendo. ¿Pero dónde van a parar? Ah, ellos van a los parques nacionales. ¿A los parques nacionales? Sí, porque son animales de conservación, para que se puedan reproducir y conservar. Si no, la especie ya deja de existir. Porque la gente en la selva los está matando, hacen más hoteles. Aquí era su área de los jaguares y ahorita pues la gente hace más hoteles. Prefiere hacer hoteles y hacer otras cosas que ayudar a los animales. Bueno, sí, aquesta imatge, això de l'elefant és horrible. Però vull parlar del vídeo que hem vist ara, no? Jo he estat a vacances a Cancún aquests dies i no vaig poder evitar agafar imatges d'aquest local, que era molt heavy perquè estàvem en un carrer supercomercial on hi havia restaurants, bueno, al costat d'aquest local justament hi havia una discoteca, això eren les 9 i mitja de la tarda, ¿vale? I el que fan amb aquest local, aquí només es veia un cadell que tenien en braços, però a la resta del local, que jo no vaig poder gravar bé perquè no et deixen gravar, ¿vale? De fet, jo estic es veu, és molt dolenta la gravació perquè, o sigui, hi ha 6 o 7 paios allà que si t'enganxen que estàs gravant, o sigui, tens un problema amb ells, vull dir, perquè a més la seva actitud és de màfia total, ¿vale? El que fan és tenir drogats els animals. Ai, pobres. Perquè allà estàveu veient un cadell, però és que hi havia un munt de jaguars, de tigres, que estaven tirats al terra completament adormits, ¿vale? Perquè la gent es fes fotos amb ells. Ostres. Amb un entorn que no té cap sentit que estiguin allà. Clar, vaig venir esgarrifada, no? I de fet no vaig poder evitar doncs entrar dintre de la discussió i comentar-los, escolta, jo tinc gossos que es mouen més que aquests cadells, com pot ser, no? Simplement dir, no?, quan viatgem, que anem a molts puestos i podem pensar que això és algo totalment innocent, no?, perquè a més et deixen anar el discurs de que després aquests animals van a parcs nacionals i de més. Em vaig ficar a internet i aquest local en concret ha estat clausurat un munt de vegades perquè aquests senyors que surten allà, precisament a més de tenir els animals en aquest estat, es dediquen a vendre droga allà precisament per la gent que va a la discoteca. Vale? I cada foto són 150 euros. Cada foto són 150 euros. Llavors,
quan viatgem amb els nostres nens petits, el que tenim que evitar, per molta il·lusió que els hi pugui fer tocar un animal d'aquests, vale, és tenir en compte que perquè aquests animals continuïn existint, precisament hem d'evitar subvencionar aquest tipus d'accions, no? Us dic una cosa, també va ser bastant guai que amb tota l'estona que jo vaig estar allà, o sigui, realment es veu que hi ha un canvi, perquè la gent ja no cedeix, eh? Vull dir, jo crec que aquí fa uns anys hi hagués hagut una cua per fer la punyetera foto que no vegis, no? I ara des de fa uns anys això ja no... Perquè la gent es consciència una miqueta. Exacte, no? Exacte. De fet, tenim un altre vídeo una mica similar, no? De lo que deies d'oferir fotos per fer-se fotos amb animals i que en aquest cas doncs, la gent que no es para. Mireu, aquí veieu el mono? Vale, aquest noi, fixeu, ningú es para. Aquest vídeo el vaig fer jo, eh? O sigui, ningú es para. Jo vaig estar allà com una hora. No es va parar ningú a fer la foto amb el mono. No és por pasta, no és por pasta. Jo estic convencida que no és por pasta, és perquè la gent ja no se queda a fer fotos. Ahí está. Ayer vendí casi 10.000 pesos. Mira, eso mi costo es de 300 pesos o 15 euros. 15 euros, haces una foto con el mono. Sí. Madre. De veritat, quan vulguem veure animals i si volem continuar veient animals, el que tenim que fer és no potenciar aquest tipus de turisme, tot el contrari, no? O sigui, els parcs naturals són els que han d'estar plens d'animals, no els carrers. Vale? I això, de veritat, que em va impressionar moltíssim. Va ser per tot Mèxic, eh? O sigui, per tot Mèxic estava tot envaït d'activitats amb aquestes. I em va semblar molt trist. I ara que està de moda que tothom vol tenir lloros, perquè parlen i els fa gràcia, i és una pena perquè... Sí, que al final els animals se converteixen en un entreteniment sí, o en... Sí, com si fos una joguina. I és una... Així. Una pena perquè els lloros tenen ales per volar. És com si m'intellessin les cames, no? I a part que els tenen i quan els interessa els abandonen, com en aquests casos, els deixen i pobrets. Un lloro, moltes vegades, supera la vida d'una persona. Sí, què passa sabia. Amb aquest animal quan ja no hi ets? Vale? Sí que és veritat que ara aquí a Espanya hi ha un grup de persones que tenen els guacamayos i aquest tipus d'ocells, però que els fan volar, vull dir que els tenen en unes condicions superbones. Però després hi ha gent que el que fa és tallar-li les ales precisament. Ah. O sigui, tu aparentment els veus com si estiguessin perfectes, però els hi tallen unes ales molt concretes, o sigui, unes plomes molt concretes perquè no puguin volar. Saps? I tu dius, mira, aquell ocell no marxa. No és que no marxi, és que no pot volar perquè li han tallat i l'ocell ho sap. Saps? I això ho pateixen moltíssim. Una és una llàstima. Perquè són molt intel·ligents, els lloros. Home, que si ho són. Home, que si ho són. A veure si puguem, si ho aconseguim. A veure si el senyor mossèn Antonio... Le no, està ocupat. Està en una altra ocasió ho haurem de provar. Ara que parlem d'animals, ja per anar acabant i que s'apropa Setmana Santa, mireu aquest vídeo. Ah. La processionària. Oh, sí. Ostres, sí. I tens aquí un niu que flipes. Sí. Ho veus com es mouen? I van arribant més, eh? Ja van les últimes. Molt heavy, eh? La processària, mireu. Jo en tinc a casa. Sí? Tinc pins, diversos pins i se me'n fan cada any moltes. Això, la sequera i el canvi climàtic està afectant moltíssim amb aquest tipus de... Va, ja que no heu pogut fer broma, ja per acabar, Rafa i Sheila, una carta golfa per les iaies golfes. Va, jo agafo aquesta primera. No, amb el golfes ho han sigut. Oi, Virginia! Vinga, a veure què li s'ha tocat. Te dije que tu borré tu i guardo para la vejez. ¿Cuáles son los lugares más inusuales donde has tenido sexo? ¿Dónde he tenido o dónde no he tenido? ¿Dónde has tenido? En un lavabo. Mira. ¿Dónde? ¿Pero en el de casa? No. Un apartament. Ah, bueno. Escolta. ¿Y tú, Lourdes? Te repeteixo que ja no he estat al cas. ¿Cuáles son los lugares más inusuales donde has tenido sexo? Jo. A sota un garrofer. Mira, inusual. Molt bé. ¿Qué más? Venga, amb la meva, ¿cuántas veces has tenido sexo en un solo día? 3 vegades. La mar de bé. ¿Y tú, Lourdes? Sí. Jo 4 o 5. Ostres. Te'n supera. Quin aguante, no? Quin ritme, no? Que màquina. Molt bé, doncs, Lourdes, Virginia, les iaies golfes, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Us espereu ben aviat i també teniu pendent doncs, sortir al carrer a fer més bromes. Gràcies per vosaltres. La pròxima vegada la pensarem abans de vindre. Sí, la pensarem.
i ens assegurarem de que ens agafi. També el Sheila Micó, moltes gràcies. Gràcies. Rafa Núñez. Gràcies a vosaltres. A l'equip tècnic Eric Rosique i Dani Sánchez. I als de casa, moltes gràcies per haver-nos acompanyat una setmana més. La propera setmana, Setmana Santa, nosaltres que som tan puritanos, pues farem descans. Podreu aprofitar per recopilar i recuperar temes i continguts d'altres setmanes. Ja sabeu, a la web www.rctgna.cat/lesgolfes. I a la següent estarem novament aquí. Que sigueu molt golfos.